Casiopea, Andròmeda. No sóc una deessa, no sóc un mite, no sóc una constel·lació. Sóc Hipàtia d'Alexandria. Quant de necis s'han demanat per què no cauen les estrelles del cel? Encara no comprenc com aquesta torba d'animals em va lapidar, em va esquarterar, va passejar els meus trossos per l'àgora i finalment els va cremar. Per considerar-me pagana en un moment religiós convuls, per enveja de la meva influència sobre homes poderosos, o va ser per fet de ser dona i haver arribat tan alt? No ho sé, pot ser les tres coses, ja no importa. Era març de l'any 415, fa just ara 15 segles. Vaig néixer a Alexandria de finals del segle IV. Diuen que vaig superar amb escreix el meu pare, reconegut matemàtic i filòsof. Em va educar en l'amor per les ciències i per les lletres, matemàtiques, astronomia, religió. Jo era molt jove, diuen que molt hermosa, i els meus alumnes, homes, la majoria molt influents, que van confiar en mi. També em vaig dedicar a la ciència. Malauradament, tot el meu treball científic s'ha perdut, tot i que us ho puc explicar jo. Vaig construir hidroscopis, higròmetres, astrolabis, m'encantava l'astronomia. Sabeu que només la quarta part dels astrònoms són dones? A veure si espavileu.